I només hi queda un mot, el de darrere de tot. I el tot està tan gratat que s'ha tornat alfabet. I no el desxifra ni Déu, però el treballa en Durant. Amb aquest poema d'Enric Casasses, que ha escrit expressament per l'exposició, es va inaugurar Imbri, el treball de Pep Durant, que tancarà el cicle Cardedeu amb l'art vigent 2009. I és una persona d'una elegància i d'una finura espectacular, i en canvi el material que hi ha és de rebuig, és com de la basura, no? Allò, trash, aquella idea de recollir. I bueno, la seva metodologia, el seu treball, ha estat aquí aquests 4 dies muntant amb el taladro, l'hauria d'haver vist aquí amb un ple de pols i serradures, i bé, però alhora té aquest acabat i aquesta exquisitesa, no? La primera planta del museu s'ha omplert d'una sèrie de peces tridimensionals que uneixen fotografies i materials de taller, obres que intenten enmatxar dos mons, dues maneres de construir. No només fer un treball meu a les parets, sinó que en algun moment de la sala hi hagués aquesta imbricació, que no res més que ajuntar dos mons, dos biografies, dos biologies, dues maneres de construir, constatant aquesta transmissió d'experiències que per mi és important. L'altre pal de paller de l'exposició el conformen els germans Castells. La nostra relació i col·laboració i creació i aportació en la seva feina i ella en la nostra ha estat, ja et dic, llarga i realment excel·lent. La nostra obra és senzillament, que podríem dir, retalls de taller. És a dir, aquelles matèries en les que nosaltres utilitzem habitualment. Les obres dels artistes estan construïdes amb materials molt diversos, però també estan construïdes amb coses i mirant altres artistes. I és la història de l'art una miqueta és com una corretja de transmissió infinita, no? Que es va treballant cada vegada. Jo miro altres artistes, els artistes miren el meu treball, i així es va construint tota aquesta línia de pensament que és transversal, no? Una línia que pretenen colar, enganxar, unir dues biografies, la d'un escenògraf prolífic i la dels realitzadors d'allò somiat i dibuixat per Pep Durant.